la meva missió com a responsable d'aquest grup és preparar amb tots els aspectes, passant des de rutines diàries d'esportista, per l'esquí room, evidentment l'esquí alpí. El meu objectiu és preparar aquests joves perquè integrin en un futur, amb 2 anys màxim, l'equip nacional amb un màxim de garanties. I jo, el meu grup, diguéssim, es nodreix dels equips de tecnificació que té cada club a Andorra. Llavors, aquesta estada, hem vingut aquí perquè, lògicament, a Andorra tenim unes condicions bastant justes i hi ha bastanta gent. Llavors, l'estació de Baiter 2000, molt amablement, ens ha ofert poder passar una estada de 5 dies aquí i poder entrenar. Recordo que els altres equips els tenim ara mateix a Noruega, una part, i d'altres amb Copa del Món a Valgardena, i nosaltres pues, aquí estem esportivament salvant el que seria l'inici de temporada. Hem vingut amb els 4 nois de comitè que s'han quedat amb mi, en aquest cas a Andorra, i excepcionalment per primer cop hem vingut amb 6 nens d'aquests clubs de tecnificació, amb un entrenador de l'Esciclub Ordino Arcalís. Llavors intentarem treballar sobretot intensitat, vist que portem tot l'estiu ja fent tècnica i posant-se a puesto, diguéssim, ara toca ja preparar-se per la competició i hem de buscar màxima intensitat. No? Llavors serà l'objectiu. Intentarem treballar-ho amb gegant i slàlom, perquè amb supergegant és evident que no pots fer supergegant amb traçat si la pista no està seguritzada. Llavors no val agafar riscos. El que sí que farem, i molt, serà esquí lliure de supergegant, que això ens permet que el noi es col·loqui molt més, que s'equilibri, perquè les curves són més grans. També incrementes la velocitat, que també és important per l'esquí. I després ens hem portat un petit as a la mànega, que són uns esquís de fons, i segurament farem cada dia 1 hora i mitja d'esquí de fons per la pista. Això permet que el nen, clar, no té subjecció al peu, no hi ha canto, llavors el nen ha d'equilibrar-se senzillament a la perfecció. Llavors això després ens dona uns beneficis molt, molt evidents, tant a nivell de flexió de turmell com de, sobretot, centralitat i equilibració. Llavors una miqueta girarem amb això. Les 2 disciplines base, gegant slàlom amb traçat i lliure, supergegant amb lliure i esquí de fons de miqueta també amb caire lúdic, perquè és força divertit, tot i que s'aprèn moltíssim, és molt divertit també. Està clar que en un inici de temporada tan atípic com aquest, de fet, dijous, divendres, teníem les primeres curses a la Molina, és obvi que no es faran, llavors ara, clar, anem una miqueta perseguint el calendari, però està clar que tenim un programa esportiu que fer i vist les condicions pues, ens adaptem. I està clar que ara necessitaríem tenir neu dura, neu de canó dura, per poder començar, diguéssim, a treballar intensitat de veritat de cara a la competició. No? I una mica ara pues, no acabem de tenir les millors condicions, però bueno, pel que estic veient aquí penso que podrem fer una bona setmana. Andorra, gràcies a Déu, tenim, bueno, gràcies a Déu no, gràcies al govern, gràcies a la federació, gràcies a moltes coses. Tenim un esquí estudi, des d'aquest any serà la 6a temporada, i el que permet als nens esquiar 5 dies per setmana. Això és un gran què, no? Perquè hem multiplicat per 2 el volum d'esquí a la temporada i vulguis que no s'ha vist amb els resultats. L'any passat els nanos de 95 que sortien de club van fer uns resultats en primer any júnior històrics. Vale? Això és gràcies al bon treball dels clubs i a l'esquí estudi sobretot. No? Com ho fan? Pues mira, aquesta setmana tenen una plataforma digital i ells mateixos, els professors, els envien els deures a la plataforma digital, ells mateixos entren i estan en contacte directe amb el seu tutor. I ells cada tarda farem esquí al matí, esquí a la tarda, i quan arribem a l'hotel, ells mateixos tindran contacte amb el seu tutor i podran avançar feina, tot i no estar físicament a l'escola.